5 grans jugadors de la NBA busquen el seu primer campionat. James Harden, la barba, va ser millor jugador de la NBA el 2018, màxim anotador de la NBA 3 vegades, 10 vegades All-Star i ha passat ja per 5 equips. Thunder, 3 anys, Houston Rockets, 8 temporades i mitja, Brooklyn Nets, 1 temporada i mitja, Philadelphia, 2 temporades i ara Los Angeles Clippers. Amb Oklahoma City Thunder va perdre la final del 2012 contra Miami Heat i el 2011 les finals de conferència contra Dallas Mavericks. El 2018, quan jugava amb Houston Rockets, va perdre les finals de conferència contra Golden State Warriors. Ara, al costat de Kawhi Leonard, Paul George i Russell Westbrook, intentarà guanyar el seu primer anell. Russell Westbrook, millor jugador de l'NBA el 2017, 3 vegades màxim anotador de la Lliga, 9 vegades All-Star, 11 vegades ha jugat al Thunder, 11 temporades, on va coincidir amb Harden i Durant i van perdre la final que ja hem mencionat del 2012 contra Miami Heat. Després, 4 equips més en 5 anys per aconseguir el somni de l'anell. El 2019 juga una temporada a Houston Rockets, torna a coincidir amb James Harden. La temporada següent, la 2021, la passa a Washington. Després, una temporada i mitja als Lakers i ara els seus veïns, els Clippers. És veritat que té les pitjors mitjanes de la seva carrera, però intenta sumar per guanyar el seu primer campionat. Chris Paul, rookie de l'any el 2006, 12 vegades All-Star, líder de l'NBA en assistències, 5 temporades i finalista el 2021 quan jugava als Phoenix Suns amb Kevin Durant i Devin Booker i van perdre contra els Milwaukee Bucks. Ha jugat 6 temporades a New Orleans, 6 temporades als Clippers, 3 a Phoenix Suns, 2 a Houston Rockets, una a Oklahoma City Thunder i ara els Golden State Warriors de Stephen Curry, procurant aconseguir el que li falta, un anell de campió. Damian Lillard, 8 vegades All-Star, MVP de l'All-Star 2024, 2 vegades guanyador del concurs de triples NBA el 2023 i el 2024 i gairebé tota la vida a Portland Trail Blazers, 11 temporades. I ara els poderosos Milwaukee Bucks de Giannis Antetokounmpo. Té un 92% d'encert en tirs lliures aquesta temporada i més de 24 punts per partit. Ha jugat unes finals de conferència el 2019 contra Golden State Warriors. És la fita més gran que ha aconseguit. I Joel Embiid, millor jugador de l'NBA el 2023, 7 vegades All-Star i 2 anys màxim anotador de l'NBA. Va aconseguir 70 punts, 18 rebots i 5 assistències el 22 de gener del 2024 contra San Antonio Spurs. Va debutar 2 anys tard a l'NBA per una greu lesió al peu dret i sempre ha defensat la samarreta dels Philadelphia 76ers. És el seu jugador franquícia. Aquesta temporada, la 23-24, ha patit una lesió al genoll, però hi ha esperances que torni abans dels playoffs, segons Austin Krell. Qui creus que guanyarà primer la NBA d'aquests 5 jugadors?